I aquest dilluns també s'ha commemorat el Dia Mundial del Teatre i aprofitant aquesta data, l'Arxiu Municipal ha donat a conèixer el fons del col·lectiu de teatre La Bitxeta. Durant la presentació s'ha explicat com s'ha tractat arxivísticament el fons ingressat l'any passat i s'ha donat a conèixer el seu contingut. També s'ha aprofitat la visita per fer un recorregut per la història del col·lectiu, que es va dissoldre l'any 2023. Sota el nom Fa 20 anys que feia 20 anys, s'ha ofert una conferència a càrrec de Dolors Joapera, una de les fundadores del col·lectiu. L'actor David Bages ha finalitzat l'acte amb una lectura de poemes i textos de Xavier Amorós, atès de la vinculació de l'escriptor reusenc amb el col·lectiu La Bitxeta i aprofitant també que la capital del Baix Camp està en plena commemoració de l'any Amorós.